I si mengem més ecològic i de proximitat? Et presentem Ecolocal, el certificat per a menjadors escolars, restaurants i altres col·lectivitats amb què demostres la presència al teu establiment d'aliments ecològics i de proximitat, amb un intermediari com a màxim. Ecolocal és l'únic segell legal d'aquestes característiques i és vàlid per licitacions públiques. A més, la inspecció la fa una certificadora professional, màxima transparència per als teus usuaris i màximes facilitats per a empreses i administracions. Aconseguir el teu segell Ecolocal és molt fàcil. Ho sol·licites al web, presentes la documentació i l'auditora experta vindrà al teu establiment per fer les inspeccions oportunes que garanteixin tota la traçabilitat. Un cop feta l'avaluació, rebràs el teu certificat 100% oficial. Ecolocal, el segell de qualitat de l'alimentació ecològica i de proximitat.